La collita de cereal al Vallès Oriental s'ha reduït a la meitat aquest any, segons dades del Sindicat Agrari a Saja. L'entitat ha informat aquest dimarts en roda de premsa que aquesta temporada s'han recollit entre 2.800 i 3.000 quilos de cereals per hectàrea, la meitat de la xifra habitual que ronda les 6 tones. La onada de calor de principis de maig i les pluges del mes de juny són el que més ha perjudicat els cultius d'ordi, colza i blat. Vam dir que va fer el vent matablats, perquè fa un vent que crema per sobre i va quedar. Era curiós de veure que tot el baix era verd i el dalt era blanc com aquesta taula. Això, aquesta llampada, doncs el que va fer és que l'acte va morir l'espiga, no va granar. És a dir, ha granat la meitat de lo que tenia que fer. Pel que fa al sector ramader, el sindicat ha qualificat d'intolerable el fet que gairebé la meitat de la llet que es consumeix a Catalunya provingui de França, que la ven per sota el preu de cost. Assaja diu que els ramaders catalans en surten molt perjudicats, sobretot després d'haver-se hagut d'adaptar les quotes lleteres. Per això demanen contundència als governs perquè no permetin la venda de llet forània. Ja no hi té que haver aquesta penalització perquè hi han marxat les quotes. Ara ells, els ramaders, podrien produir la que volguessin i es vien ben preparat per poder produir. No els deixen, que això és el que jo dic que és molt trist. Perquè les indústries diuen que es ven poc, que en tenen molta, però si aquests 50 que van a buscar fora, per què no el poden ser de casa? El sindicat no descarta fer controls a la frontera si el conseller d'Agricultura, Jordi Ciureneta no fa pinya amb ells després de la reunió que mantindran dimarts que ve.